Estimats pares i mares, des de la Conselleria d'Educació i des de l'Ajuntament d'Alfafar fiquem a la vostra disposició tota l'oferta formativa, tant pública com concertada, que trobareu a la localitat d'Alfafar. Tindreu uns vídeos per a la vostra disposició, tindreu una guia en el vostre buzó per escrit per a que pugueu veure detingudament tota la línia de cada centre que està en Alfafar, per a que vos ajude a prendre la decisió en l'educació dels vostres fills. I aquesta decisió, a les portes de l'escolarització que estem, és molt important per al futur d'ells. Gràcies i espero que siga de la vostra ajuda. El missatge que jo donaria és que l'Ajuntament pot recolzar tot el que és en l'àmbit que té i en les competències que té, tot el que és el tema escolar en quant al manteniment dels centres i de més. Però sense alumnat poc pot fer, no? Entonces sí que el missatge d'esta campanya escolar també una miqueta és fer-vos arribar el més còmode possible tota l'oferta educativa que tenim, però que penseu que sense els vostres fills i sense les vostres filles la continuïtat dels centres no seria la mateixa. Nosaltres des de l'Ajuntament estem fent tot el possible per ajudar, per donar suport per a que estiguen de la millor manera possible, i heu vist que tenim uns projectes educatius molt interessants i de molt bona qualitat, i ara tot depèn de vosaltres, de la vostra implicació per a poder tindre una bona continuïtat d'esta oferta educativa.